La direcció escènica per mi és el fet creatiu de generar una peça d'arts escèniques i la dramatúrgia seria tota aquesta àrea que es cuida del missatge. Hi ha una sèrie d'assignatures que són de carregar la història de l'ofici, i després hi ha tota una sèrie d'altres assignatures que paren l'atenció en el personatge o, per exemple, l'estructura temporal. Cada semestre fan unes pràctiques i aquesta assignatura és molt important perquè en aquesta filosofia de treballar des de l'assaig-error totes les eines que van adquirint les poden posar en pràctica. Els professors, quan se'ns dona l'oportunitat de fer una classe, sempre ens demanen que sigui des de la nostra òptica com a professionals, i crec que això és molt, molt important. Algú que vulgui estudiar aquesta formació ha de ser una persona molt curiosa, que tingui molta curiositat per la vida i molt oberta de ment. Jo estaré eternament agraïda a totes les eines que em van donar per poder ser jo mateixa.